10 minuts i arriben els 21 quilòmetres d'olot. Fort aplaudiment per aquest atleta olotí. Hora 13:03, de Maria Roda, que s'afegeix a Nena Domènech en els dos primers llocs de la general. Felicitats a tots dos, tots els olotins de l'Ajuntament de Missió, organitzada des del Club Natació Olot, i el Pèrit Trotti, també corrent en solitari, dorsal de 122, saludant a la Tailanda, també un mèrit indiscutible, el que representa córrer pràcticament sol, Javier López, de California Sports, tercer classificat. Era la primera mitja marató que corria i tenia moltes ganes de fer-la aquí a Olot, a casa meu, i la veritat és que he disfrutat molt. Ha sigut una carrera molt dura, amb molta calor i molt de vent, però ja a bon principi m'he pogut escapar i bueno, he disfrutat molt i he pogut guanyar. Per què has decidit a fer la mitja marató? Perquè tu et dediques als triatlons, no? Sí, jo soc triatleta, però ja tenia ganes de fer una mitja marató i la veritat és que, com he dit, tenia moltes ganes de córrer aquí a casa i poder-la guanyar. I la veritat és que poder-la ja guanyar el primer cop que la faig és que estic molt content i he disfrutat molt. Continuaràs fent mitja maratons o maratons? No, ara d'aquí un mes ja comença la temporada de triatló i intentar-me classificar-me com l'any passat per al Mundial i ja preparar la temporada per triatló. Com ha anat la mitja? Molt bé, bueno, he quedat segon. Des del bon principi ens hem escapat amb Nan Oliveres i jo. Hem vist que el segon i el tercer ens seguien. Hem decidit posar el nostre ritme fins al pla de dalt. Llavors la zona més dura ha estat allà on han atacat i jo no m'he vist capaç de seguir-lo. Més hi va més dosificar i arribar a segon, assegurar-me el segon puesto. Però bé, un dia perfecte, molta gent, esplèndid. La primera femenina de Sergio Terzal, Grecia Saldanya. Terzal. La Sònia Bassa, sí. És la Sònia, sí, és la Sònia. Com va anar la cursa? Molt bé, molta calor, però molt contenta perquè és el primer cop que quedo primera. Portava dues setmanes sense entrenar i molt contenta. Ets habitual en les curses d'aquest tipus, de maratons i mitjans maratons? Bueno, faig una mica de tot. Faig curses de muntanya, de carretera... Barrejo una mica de tot i no gaire res, però no m'he guanyat mai quedar primera. Estic molt contenta. O sigui que... No comptaves en guanyar aquesta vegada? No, a més portava dues setmanes sense fer res, treballant moltes hores i estava molt cansada, he sortit ja supercansada i m'he anat sentint bé i molt contenta d'haver quedat primera. Vas dir que és la primera vegada que guanyes una... Sí, una mitja, sí. A veure, havia quedat segona, però segona, per exemple, de la Garrotxa, no de la General. I molt bé, molt contenta.